Hola, soc Pau i soc actor. Hola, soc Joana i soc actriu. I els dos som els intèrprets del nou espectacle de l'Horta Teatre. Croma, una història dibuixada. Bé, Pau i jo us hem preparat uns vídeos per a que conegueu un poquet més la nostra faena. Per a donar-vos unes ferramentes per a que pugueu jugar a fer teatre. Què? Voleu jugar a fer teatre? Anem. Important, el primer de tot, un bon espai. Sí, ampli. Sí, diàfan. Diàfan. On podeu moure's bé. Lliurement. I si volem crear ambient podem posar música. Per a inspirar-nos. Sí. Ara tenim els sentits connectats. És moment de mirar-nos, d'escoltar-nos. Pau, Què? escoltar-nos? Sí. Clar. Escolta'm. Sí, escolta'm. Ai, què te passa, Pau? Que estic trist. Ai, Pau. Gràcies. Gràcies per escoltar-me. I mirar-nos. Important mirar-se per no entropessar. Voleu seguir jugant amb nosaltres? Ens veiem al següent vídeo. Anem. Mirar-nos. Escoltar-nos.